Avui estem amb don Miquel Torrents, que fa poques fetges va ser reelegit per 4 anys més de president del Club Deportiu Ferriolense. Esperaves tot aquest apoi i recolzament de la gent de Sant Ferriol? Bueno, la veritat és que sí, sí, ho esperava, perquè la gent m'ha demostrat dia a dia pues, que està en nosaltres, que està en jo, que està en la directiva, que està en el club, i tot han de ser paraules d'agraïment cap a ells. Miquel, antes d'entrar la temporada d'enguany, fem-nos un resumen de la temporada passada, que creiem que va ser molt bona per la entitat deportiva. Bueno, sí, el tercer se va mantenir, el juvenil han pujat a autonòmica, els cadetes van fer una gran temporada, els de tenim tot a la primera, i bueno, i anàvem fent dia a dia, pues, de cada dia anàvem creixent, i la veritat és que l'any passat estic molt content i molt orgullós de tot. Quins són els principals desitjos i objectius més fonamentals per aquesta temporada 2014-2015 del Club Deportiu Ferriolense? Bueno, com tothom sol dir, pues, mantenir-nos. Nosaltres no tenim més aspiracions que mantenir tercera un any més, que actualment fa 24 anys que estem dins tercera divisió, el juvenil mantenir-lo i consolidar-lo dins autonòmica, i si calgués la possibilitat, bueno, la divisió de no ja són paraules majors, però bueno, s'intentarà. I el resto d'equipos, pues, fer feina dia a dia, pues, per fomentar el que és el futbol base, cap a la tercera de divisió i cap als juvenils. A dins l'equip de tercera divisió hi ha hagut enguany una revolució que ha afectat la meitat de l'equip que va jugar l'any passat. Quins són les incorporacions més importants que heu fet fins ara, i a veure menys si encara en queda qualcuna per fer? Bueno, per jo i per míster, totes són molt importants, totes, perquè s'ha fet molt bona feina per part de l'entrenador, per part d'en Calero, la gent que ha vengut, de gent molt jove, gent que involucrada en el nostre projecte, i, bueno, molt content. De cara a aquesta temporada, afrontant-la el millor possible. Incorporacions, bueno, possiblement n'hi hagi dues més, però hem d'esperar. Ara anem a l'equip juvenil de Lliga Nacional, que recient ha ascendit. L'heu reforçat amb les suficients garanties perquè sigui competitiu al llarg de la Lliga? Jo crec que sí, però al final se veurà. Jo crec que sí, han vingut una sèrie de jugadors molt importants, i a part d'això, ha hagut ofertes d'altres clubs per anar a Divisió d'Honor i no se n'han volgut anar. Han volgut quedar amb altres, consolidant-se un any més dins autonòmica i amb aspiració per poder jugar dins la tercera, si no vol dir l'any que ve, doncs pues, s'altre o s'altre. Enguany, com us varen informar fa unes fetges, s'ha fet un equip de tercera regional. No te fa una miqueta de por que aquest equip pugi per amunt, arribi a la regional preferent i el coste d'honoraris s'incrementi molt? Ojalà fos així. Després ja hauríem de mirar altres objectius, mirar altres ingressos, però, clar, nosaltres sempre hem de pensar fer feina de cara a la tercera divisió. Sempre dic que el vot de juvenil a tercera és molt gran, entonces hi ha aquesta fase, començant per tercera regional i pujant a poc per subministrar a la tercera. I ara, Miquel, dona-nos un petit detall, un petit resumen del futbol base, que enguany pareix donarà moltes alegries a l'afició d'aquí de Sant Ferriol. Actualment són 22 equipos, tenim 4 prebenjamins, 4 benjamins, 3 alevins, 3 infantils, 3 cadetes, 2 juvenils, i el futbol base, i també a l'escoleta. L'escoleta, l'any passat eren 80 nins, i enguany crec que serem bastant més, perquè se van apuntant i se van apuntant. Entonces, el que nosaltres pretendim és fomentar el que és el futbol base any darrere any, dia darrere dia,
per, com he dit antes, poder subministrar tots aquests jugadors cap a tercera divisió. Quin és el somni que el president del club ha tingut i no s'ha pogut realitzar? Fer una lligueta. Per jo fer una lligueta m'agradaria molt. M'agradaria molt tant per jo, per la directiva, com per l'equip, com per el poble. Esperem que qualque dia sigui possible. Les dues darreres preguntes estan dirigides a l'equip de tercera divisió. En els fitxatges que vos heu reforçat en guany, vos pareix un equip competitiu? En principi sí, en principi sí. Gent molt jove, gent que vol pujar dia a dia, gent que cor molt, venen d'una escola que saben jugar a futbol, i més amb en Lluís, pues, encara es farà jugar més, perquè com tothom sap, tothom coneix en Lluís, tothom té la seva manera de jugar, i es farà jugar, es farà jugar. Quin puesto per l'equip de tercera divisió seria excel·lent en el final de Lliga? Entre els quatre primers, entre els quatre primers. O sigui, que teniu present la lligueta. Per jo, ja com he dit antes, m'agradaria molt fer una lligueta. Ara sortirem un poc de part del Club Deportiu Ferrioleng i mos anirem cap al Mallorca. La darrera pregunta és com vol la institució del Mallorca perquè va acabar en lío i comença en lío en el Consell d'Administració. Què passa dins del Mallorca? No sé, això són paraules majors que jo me fugen del meu pensament i de les meves mans. Jo, aquesta gent, jo crec que ho vol fer el millor possible, però per circumstàncies pues, no es dissurt bé. Jo l'únic que puc dir és que he de dir moltíssima sort, que el Mallorca se'n vagi cada dia per amunt, que no hi hagi problemes que hi pugui haver, que se consolidi i que pugui primera divisió. Pues moltes gràcies, Miquel, molt d'èxit personals, també molt d'èxit per l'equip, per l'equip que conformen l'entitat deportiva, i esperem que enguany disfrutem de molt bon futbol aquí a Sant Ferriol. Les darreres paraules per despedir-te de l'afició són teves. Bueno, moltíssimes gràcies per el vostre apoyo, any darrere any, ja ara fa 4 anys que som president i la veritat que el poble, els socis, els jugadors, vosaltres, tothom m'ha demostrat un carinyo molt, molt, molt especial cap a la meva persona i l'únic que puc dir és moltíssimes gràcies i que aquí teniu que vostre, sempre sereu ben rebuts. Pues moltes gràcies, don Miquel, i que hagi sort. Gràcies.